O sigui, ben bé 25 euros. No la portada, Adrenalina. Hostia, pero... Uy, qué velo. Pero que se están poniendo en medio, tío. No, no. Ya han salido ya. Realment és més ràpid d'arribar fins aquí que d'anar Ah, fins a claro, Begur és que, i- Diego, perquè diu que si no després no li deixen... que ja ho una mica.